L'avinguda principal del Port d'Andratx ha canviat en d'aspecte. Per unes hores han desaparegut els cotxes i motos per donar pas als cavalls. Bots, jocs i jaleo són els protagonistes de la tercera nit del cavall, una festa que de cada any guanya més adeptes. Pues mira, la nit del caball es una fiesta como la que se celebra en San Juan, en Menorca, que nosotros la hacemos no para imitarle a ellos, la hacemos con toda buena voluntad y el respeto que tenemos hacia ellos, porque nos gusta mucho cómo la hacen, y entonces la hacemos sin ninguna clase de interés de copiar ni de hacer imitaciones, o sea, la hacemos con respeto a Menorca, a San Juan. Aquesta festa se va començar perquè tenim bastant de socios nostres que anaven als altres pobles i el que volien nosaltres és poder fer una festa dins els nostres pobles i ells que sortiguessin per al seu poble. I així va començar aquesta festa, que a poc vam tenir moltes ajudes per poder-la tirar endavant, perquè aquí en tema de permisos i això primer any va costar molt, però ara ja està, com que està rodant, doncs ja ho tenim més fàcil i de cada any ho tenim millor. Enguany hem incorporat la banda de música, que antes tenien la música, no la teníem en directe, i hem incorporat la banda de música de Manacor i de Felanitx per el tema de que en directe la música, com veureu, no té res a veure en la festa de l'any passat. Varios compañeros de los nuestros han estado allí en Menorca, tenemos amistades allí también ya con caballistas de Menorca, y es difícil porque ten en cuenta que los caballos tienen que estar entrenando todo el año. O sea que lo que vemos aquí en media hora o en una hora son días de entrenamiento durante todo el año. Entonces sí es difícil porque cuando ellos saltan tienen que estar equilibrados con el caballo, tienen que estar en perfectas condiciones y los caballos tienen que estar fuertes porque si los levantan para arriba y lo hacen varias veces pues pueden caerse y ellos tienen que estar muy compenetrados. Luego esto necesita bastante entrenamiento. Sí, hi que controlar, això és una compenetració de tots dos. Si no hi ha compenetració, malament, perquè animals són sencers, joves, i has de saber el que dur entre mans, que és delicat. Però bueno, en teoria anirà bé, no crec que passi res, perquè saben de què van, saben el que duen. És com en Fernando Alonso d'un bon cotxe i d'aquells saben el que duen entre mans, segur, segur. Hombre, entre ells dos han de tenir una coordinació molt bona perquè en tema del públic i han d'estar molt en tant tot el que fan, saps? Perquè tots els cavalls són sencers, que és una cosa delicada i han de saber el que fa tant el que monta com el cavall. Hemos puesto arena porque aquí los caballos sí pueden patinar porque no tenemos el terreno de tierra, ahí está alquitranado, está el paseo, entonces hemos puesto bastante arena, se moja y luego se limpia. Luego se queda todo limpio totalmente para que los caballistas para que los comerciantes y todo no tengan quejas de nada. Bueno, aquí venen molta gent estrangera i ve molta gent d'altres pobles i tota la gent d'Andratx i d'Esport d'Andratx que de cada vegada això se consolida i hasta hi ha turisme que ja ve per aquestes fetges per poder veure aquesta festa. Sí, la gent ho sap perquè està anunciat a tots els hotels, perquè l'associació hotelera d'aquí de la zona ens ajuda en tema econòmic per poder tirar el que és aquesta festa endavant i estem en coordinació nosaltres amb ells i gràcies a ells hi ha turisme que també ve. Las mejores fiestas de todos los años, porque hay carreras de caballo que se llama carrera de cinta. Carrera de cinta, hay carrera de bicicleta y carrera a caballo, y hoy es carrera a caballo, que es lo más bonito que hay. Aquests i els menorquins se poden dir de tu a tu. Bé, jo crec que aquestes festes són més tranquil·les, més relaxades, no? Les de Menorca són tot més gran, molta més gent, és molt més divertit, però no ho podries veure més així de relaxat també. I crec que és una cosa que ha de seguir perquè a la gent li agrada i és quasi el millor de les festes, perquè li agraden els animals i cadascun el seu. A nosaltres m'agrada molt fer-ho i tal. Després de la festa, cavall i cavallista seguiran com a amics entrenant. Al cap i a la fi, tan sols es tracta d'un joc.